Dirien, doncs mira, em sap greu, però els 2 quilos te'ls cobrarem a preu de rap. Una mica seria això. Sí, s'entén tot? Sí. Una pregunta. Sí. Les comercialitzadores verdes, sí, al final agafen l'energia de les mateixes distribuïdores que les altres comercialitzadores. Això es fa amb certificats. Hola. Hola. Pilar? Sí. Sí. Et dius? Mira, pots seure aquí, si vols. Ui, ens està passant. No pensàvem que tinguéssim aquest èxit. Sí, les comercialitzadores verdes funcionen amb certificats d'origen. El que fan és comprar certificats d'origen de punts de generació que fan amb energia renovable. I llavors el mix total, o sigui, tu l'electricitat que arriba a casa és una mescla de tot, vull dir, no pots discernir d'on ve. Però si estàs en una comercialitzadora verda, estàs afavorint que cada cop hi hagi més instal·lacions de renovables que injectin a la xarxa. O sigui, estàs fent augmentar la proporció de renovables, diguem. Bueno, una mica perquè veieu com fluctuen els preus de l'energia. O sigui, realment, això és el mercat majorista, com us deia. O sigui, és un... on la comercialitzadora vostra, on Endesa, Som Energia, compra l'electricitat i vosaltres us la venen a un preu més estable, evidentment. Però és un mercat en què hi ha moltes fluctuacions de preus per al que us explicava abans. Us he posat un comparatiu perquè veieu que, per desgràcia, som una excepció. Tenim una de les electricitats més cares d'Europa. I aquí, si mireu l'evolució, o sigui, això és França i això és Alemanya, els preus es mantenen més o menys estables i Espanya ha pujat d'una manera exponencial. Desglosant la factura, tot també té una tendència a pujar i de fet s'espera que segueixi pujant. Semblava que el terme de potència es mantenia més estable, però això és fins al 2013 i l'any passat va haver una pujada molt bèstia que quasi es va duplicar el terme de potència. O sigui, ara aquí, si tinguéssim el gràfic actualitzat, faria així. Perquè tingueu una mica la idea de la necessitat també d'estalviar energia. O sigui, no és només un tema romàntic de medi ambient, sinó que també, bueno, toca cada vegada més toca la butxaca, no? Va, dins del mercat elèctric hi ha una directiva europea que obliga tots els estats membres a que el mercat elèctric i de gas siguin mercats lliures, liberalitzats. Això a Espanya doncs, també és una mica excepció, perquè tenim en potències de menys de 10 kW, tenim una part que és regulada, o sigui, l'Estat regula una part dels preus. També es troben al mercat lliure, però l'Estat regula els preus. Normalment els preus de la tarifa regulada, que es diu preu voluntari al petit consumidor, PVPC, tendeixen a pujar, a ser més estables. Quan el mercat lliure fluctua bastant més i bueno, és un pacte directe que té el client amb la comercialitzadora. Per tant, és molt important, si esteu en el mercat lliure, que mireu bé les especificacions, perquè a vegades posen serveis addicionals que no són necessaris, etc. No? Diuen, farem descompte i et fan el descompte però només en una part i després acabes pagant més. Vull dir, no sé si vosaltres sabeu en quina tarifa esteu vosaltres? Bueno, després us ensenyaré una mica com veure. Vale. Hi ha una altra cosa que es diu tarifes d'accés, que és el que us permet l'accés al subministrament i que depèn bàsicament de la potència que tingueu contractada. Hi ha tot un seguit de tarifes d'accés que no us interessen perquè són per indústria i es connecten directament a alta tensió. Normalment, amb l'àmbit residencial, amb petita i mitjana empresa, hi ha aquestes tres possibilitats. La tarifa 2.0, la tarifa 2.1, que és per potències de més de 10 kW, entre 10 i 15, i la tarifa 3.0. Us explico una miqueta, a veure, amb la tarifa 2.0 i la 2.1, pot ser que tingueu una tarifa simple, o sigui que pagueu tot el dia el mateix preu per l'energia, o també teniu la possibilitat de demanar, però s'ha de demanar, una tarifa que es diu discriminació horària. No sé si us sona que la tingueu. Encara que sigui casa o...
sí, no? Val, és una tarifa que el que fa és establir diferents preus segons l'hora que estiguis consumint energia. Hi ha un període que es diu hores vall, en què tens el preu de l'energia, estàs pagant gairebé la meitat del PVPC, que és la tarifa aquella regulada que us deia, que la fem com a referència, i en els períodes puntes t'ho pagaran un 15% més de la PVPC. Per tant, normalment acostuma a sortir compte, perquè quan estàs en l'hora punta val una miqueta més, però no molt més, i quan estàs en hora vall realment t'estalvies bastant. Sobretot empreses, per exemple, d'informàtica, que tenen molts servidors que els deixen accessos tota la nit, com que els períodes són l'hora vall és a la nit i l'hora punta és durant el dia, doncs si fas a partir d'un 27% del consum hem calculat en hora vall, ja et surt a compte aquesta tarifa. En el cas de les tarifes 3.0, no sé si n'hi haurà per aquí, però aquesta discriminació horària ja ve de sèrie, no s'ha de demanar. En l'altre cas, l'heu de demanar a la vostra companyia. En aquest cas hi ha tres períodes en lloc de dos. Hi ha un període de punta, llano i valla, que es diu, i tenen preus diferents. El més car és aquest, i són menys hores. El preu mig és el llano, que bueno, són una mica més d'hores, i el valle que tenen això. Aquesta tarifa normalment és per potències a partir de 10 kW i per grans consumidors d'energia. O sigui, bueno, grans consumidors. Què vol dir grans consumidors? Però si sou una empresa de 4 treballadors d'una oficina, doncs no us val la pena, segurament, aquest. Però si teniu dos plantes o tres i, no sé, 100 treballadors o 80, doncs segurament sí. I segurament ja la tingueu, eh? Sí, jo crec que la tinc. Som 20 treballadors. Tenim ordinadors, sí, ordinadors i tot el rotllo. Sí, oi? Clar, és que això surt molt a compte amb aquest tipus d'empreses d'informàtica que teniu molt servidor, eh? Perquè com que treballen a la nit... Bueno, ara us explico una mica com identificar totes aquestes coses en la vostra factura. Oi que heu portat? Les teniu per aquí, no? Vale, això és una factura simple, vull dir, no té discriminació horària. Aquí dalt, de vegades està baix, eh? Però hi ha tota una informació sobre el contracte. Teniu el CUPS, que és el punt d'identificació del subministrament. És com el DNI del punt de subministrament. Llavors, quan voleu fer qualsevol canvi, normalment us demanen això, perquè bueno, ells han de saber a on han d'aplicar el canvi de contracte, no? És això, com el DNI. Aquí també normalment teniu la potència contractada, no sé si l'esteu trobant. Si no, si no surt, perquè jo crec que és més de... El què? Que si no surt la potència contractada... Ha de sortir. Sí. És molt gran. És molt gran. Té un 6 o alguna cosa així. Clar, vosaltres teniu 3.0 i teniu períodes. Mira, anirà molt bé per explicar després. Veus? Amb les 3.0 cada període tens una potència diferent. Sí. Llavors, ara els incendis... No ho sabem, eh? Ja, és que és complicat. Mira, és això. Tenim 6 períodes i en el tercer període tenim una potència diferent perquè deveu utilitzar més aparells a aquesta hora. Aquí teniu les tarifes d'accés, el que us comentava. Pot ser que sigui 2.0, 2.1, 3.0. Si teniu discriminació horària, es posarà 2.1 o 2.0, DHA. No sé si... DHA. 3.0A. 3.0 és la que explicaré ara. Bueno, la que us explicaré ara. I la A, què vol dir? Bueno, això és el nom. Sí, sí, no, no té res. Sí, si posa tarifa d'UZS? ¿Dónde lo pone? ¿Aquí? ¿Aquí? Pues el nombre del producto contratado, tarifa de UZS. Sí, es que no hem de... Sí. No hem de confondre la tarifa d'accés amb el producte que heu contractat. O sigui, una cosa és la tarifa d'accés que la distribuïdora que heu contractat, no? I l'altre és el servei específic. O sigui, com has dit tu, és el producte que li tens contractat a Endesa.
En algun lloc ha de sortir això. Després ens ho mirem, si, si vols. I que també pots posar peatge d'accés, no? No, això és una altra cosa. És que... Sí, sí, és embolicat expressament. Vull dir, llavors us explico una mica el bàsic perquè sapigueu identificar i perquè sapigueu també què heu de posar a la IS després, no? Aquí, en els consums, tindreu els quilowatts hora, o sigui, l'energia que heu consumit aquell mes o aquells dos mesos. Fixeu-vos en el període de facturació, si és un mes o dos mesos, i fixeu-vos també, sobretot, si és una lectura real o estimada. Si la teniu estimada i veieu que fa molt temps que la teniu estimada, potser esteu pagant alguna cosa que no us pertoca, i us aconsello que mireu la lectura, truqueu a la distribuïdora i us han de refacturar, al cap de 3 dies us han d'enviar una nova factura amb la lectura real. A veure, llavors aquí el que us deia, aquí tenim el producte, diguem. O sigui, no la tarifa d'accés, és la tarifa que us ven Endesa o la comercialitzadora que tingueu. Aquí normalment també podeu veure la potència que teniu aquí. Veieu, hi ha un terme de potència i multiplica la potència per el nombre d'hores i per un impost. I bueno, això és el detall del total. I aquí teniu l'import total del que heu pagat. Amb factures 3.0, com teniu per aquí a l'EITAC i a EBLU, teniu el desglòs dels 3 períodes i teniu el que esteu gastant en cada període. O sigui, els matins, per exemple, heu estat 12 euros, al migdia... Teniu definit la punta, avall i clar. Sí, exacte. Teniu definit els preus dels períodes a la factura darrere, normalment. Hi ha molta gent que té factures d'aquestes? Sí, Val. Pues sí, a darrere hi ha uns quadres... Sí, aquí. Bueno, sí. No, aquí. Això. Normalment hi ha uns quadres aquí que et posa el preu. Sí, l'euro al quilowatt. Sí. I així sabeu que esteu pagant a cada període. Llavors, hi ha una cosa molt interessant amb les tarifes 3.0, que és que teniu un maxímetre. Què vol dir això? Teniu un aparell, com que per aquestes tarifes es posen un comptador una mica diferent. Llavors teniu una cosa que us mesura la potència màxima que heu utilitzat en aquell període. Veieu? És aquí. Aquí la potència màxima que s'ha utilitzat en aquest període és un zero. Això és molt útil perquè si analitzeu les factures de tot l'any, podeu dir, ostres, el màxim que he utilitzat han sigut 2 kW i en canvi tinc contractats 20. Vull dir, això es pot ajudar a definir quina potència necessiteu. Sí. Estàs veient que... Sí, no, el màxim esteu... són 8 sí. I tinc contractats 17. Vale. Sí. Això és interessant mirar tot l'any, eh? Perquè si a l'hivern potser hi ha més pics, a l'estiu per l'aire condicionat... Llavors, el consum el teniu aquí. Teniu un desglòs amb les lectures i aquí teniu el consum. 57 kWh, 169, segons els períodes i el total. Val? Els 3 períodes corresponen a 8 hores, 8 hores, 8 hores? No, corresponen a això. A l'hivern, el període llano és de 8 del matí a 5 de la tarda i aquestes 2 hores d'aquí. El punta és de 6 a 9 de la nit i el valle és a la nit, bàsicament. I a l'estiu és això. Us passarem el PowerPoint, vull dir, com que tindreu. Vale, amb el gas no patiu, que és molt més fàcil. Sí. El mercat elèctric és hipercomplicat, però mentre sapigueu identificar una mica on està la potència, on estan els consums, doncs ja és molt, no? Amb el gas és més senzill. Amb el gas tenim també mercat regulat i mercat lliure. Dins del mercat regulat tenim dues tarifes, l'atur 1 o l'atur 2. A Osona, què tenim? Ho tenim per aquí? Potser esteu al mercat lliure, eh? Vull dir, potser no té res a veure. Bueno, l'atur 1 és si consumeix més de 5.000 kWh l'any i l'altre més de 50.000 kWh l'any. Això normalment correspon a si tens calefacció de gas o no.
O sigui, si no tens calefacció de gas, és molt probable que estigueu aquí. I si teniu calefacció de gas, segurament, bueno, estareu aquí. I a part, doncs, també teniu tarifes de mercat lliure. Bueno, quan veieu això, la Tour 2 és una miqueta més cara que la Tour 1. Val, quin creieu que és el consum, la distribució dels consums en oficines? Què creieu que és aquest 47%? Llum. La llum? Privatització. Qui diu privatització? Premio. I això? Això sí que és la llum. I això? No, això és elèctric. Ah, no, no, això és energia, perdona, tot és tot, però no. Llavors climatització no és elèctrica en alguns... Bueno, pot ser elèctrica o pot ser... No, no, això és tot, m'he confós, és electricitat i gas. Val, això, aquí teniu. Doncs com deia, com et dius? Com deia el Pere, això és climatització i ventilació, és a dir, calefacció a l'hivern, aire condicionat a l'estiu. El 26% és d'il·luminació, i el 13% d'ordinadors, impressores, fotocopiadores... Vosaltres segur que teniu més. Però en general, això és una oficina tipus, diguem. Sense cuina? No, cuina... Bueno, depèn de l'ús que facis de la cuina. Que normalment a les oficines no et poses a cuinar com moltes calfes un tàfer, no? I... Bueno, sí. O, bueno, depèn, no? Sí, clar, vosaltres no. No, ja us dic, això és una oficina tipus model, diguem. Després, d'aquí ve l'interès una mica en què vosaltres sapigueu identificar on esteu consumint més i on menys. O sigui, nosaltres us diem, mira, normalment les oficines tenen aquesta distribució de consums, per tant, totes les mesures que vagin enfocades a fer més eficient la climatització, la il·luminació i tot el tema d'ordinadors, doncs tindran un impacte més gran. Però si vosaltres ja sabeu que feu un altre tipus d'ús, doncs, clar, evidentment, tindrà més impacte segons les vostres necessitats, no? Us he posat aquí un quadre, que això és l'Associació d'Empreses per l'Eficiència Energètica, fa uns estudis cada any, de fet el gràfic d'abans era d'ells també, i calculen una mica el retorn de les inversions en eficiència. És només perquè us feu una idea de la magnitud de la trajectòria o de com vulgueu dir. Sí, mesures com, per exemple, simplement canviar els hàbits dels usuaris d'aquell edifici, que representen zero inversió, pot produir en un edifici d'oficines, o sigui, això són dades per un edifici sencer, però bueno, perquè us feu una idea, de 6.750 euros l'any. O sigui, no és cap tonteria. Potser en una oficina pot representar 400 euros. I vas sumant, no? O sigui, adaptes les màquines de vending, per exemple, si no teniu res que necessiti refrigeració, per què has d'estar refrigerant tota l'estona, no? O per què han d'estar enceses a la nit? És una cosa que no et requereix cap mena de cost econòmic, és posar un programador i t'estalvies immediatament diners, no? I energia, evidentment. I després, doncs, bueno, hi ha altres mesures, no?, que requereixen certa inversió, com veieu, n'hi ha que el retorn és molt ràpid, i d'altres que ja tenen a veure més amb renovació i tal, doncs que, bueno, clar, evidentment és més inversió i tardes més a recuperar-la. Però bé, només volia que veiéssiu que realment es pot fer molt, amb canvis d'hàbits i amb solucions de no gaire cost. Bueno, volia donar una pinzellada d'aquests tres àmbits de consum que hem vist que són més importants normalment en oficines, que són la calefacció, la il·luminació i tots els aparells electrònics. No sé si sabeu quin tipus de calefacció teniu. Teniu butà? Sí. Vale. Centralitzada. Centralitzada? És tot un edifici. Ah, sí? Vale. Un split certificat a tu. I és que ja sé que eres l'alumna avançada. No, però alguna cosa hem fet malament. Sí? Sí. Val, què més per aquí? Sí? Val.
sigui gas, no? La majoria? No. Tens elèctrica. Bueno, això, hi ha bàsicament tres tipus de sistemes de calefacció. Hi ha els sistemes de calefacció centralitzada, que vol dir que tot l'edifici comparteix diguem, el tanc d'acumulació. Després hi ha sistemes individuals de calefacció, que la meva oficina pot tenir els seus tubos o no sé què, el seu tanc, i jo tinc la meva instal·lació de gas per la meva oficina. I després sistemes independents, doncs com el putar, els radiadors elèctrics enxupats, tal. Una mica amb el que vull que us quedeu és que tot el que fa servir electricitat per produir energia és molt ineficient i gasta molta energia i gasta molts diners també. Per tant, bueno, els que tenim calefacció elèctrica probablement ho noteu al final de mes. Alguns consells de calefacció. Bueno, normalment el que recomanem és que durant el dia, en les estances que s'està, que la temperatura, sigui a l'hivern, sigui d'uns 19-21 graus. I quan marxem la deixem a 15. Després, també és important ventilar. Ventilar 10 minutets al dia, el millor moment del dia és al migdia, perquè és quan fa més calor. Ventilar és important per què? Perquè nosaltres estem en una sala i respirem, i anem produint vapor d'aigua que va produint humitats i CO2. Això, la humitat el que fa és que tinguem més sensació de fred. Per tant, si una habitació sense ventilar, si la tenim tancada allà i no l'obrim, doncs al cap d'una estona potser em direm ai, anem a pujar una mica la calefacció perquè tinc un fred. I si la ventiles, vas a dinar, la ventiles 10 minutets, tornes i així ajudes a que renovi l'aire, que també va millor per la salut, i us donarà menys sensació de fred. Això, no? A l'hivern, que es fa fosc aviat, doncs si no hi ha llum i no teniu unes finestres gaire ben aïllades, doncs, bueno, tancar cortines, persianes... Si teniu una bomba de calor, no sé si algú té bomba de calor. Bueno, no obstruir la circulació de l'aire. Els radiadors no tapar-los, sobretot. Si teniu radiadors independents, el millor lloc on posar-los és a sota de les finestres. O sigui, moltes vegades pensem... No, ho poso al mig de la sala i així s'esparceix per tota la sala. Doncs no. El millor lloc és a sota la finestra, perquè sempre hi ha una mica d'infiltració d'aire i aquest aire fred que ve de fora el que fa és que fa moure l'aire calent i el distribueix per tota la sala. Per això moltes vegades en els sistemes ja que estan instal·lats, els radiadors que sempre estan a sota les finestres. Però quan els posem d'independents, doncs a vegades pensem que d'allò, que els hem de posar de... Després també hi ha altres coses que venen unes plaques a les ferreteries, que són plaques reflectants, i el que fan és reflectir la calor que emet el radiador un altre cop en dintre de la sala. Perquè les parets, o sigui, a Espanya el parc d'habitatges és de bastanta mala qualitat. La meitat del parc d'habitatges d'Espanya i de Catalunya es va construir sense cap mena de regulació tèrmica, no existia cap normativa que digués s'han de fer servir tals materials, s'ha d'orientar això tal, i clar, es va fer d'una manera en què l'aïllament és molt precari i això és molt habitual. Llavors la calor s'escapa per les parets. Si posem un reflectant darrere del radiador, doncs aquest calor rebota i torna dintre de la habitació. Què més? Bueno, també podria ser que tinguéssiu infiltracions d'aire, que no és res més que no tanquin bé les finestres, o si potser esteu en un edifici d'aquests típics de l'Eixample, que tenen les portes i les finestres de fusta, el botar i les infiltracions. Nosaltres sí que tindrem un poc de sucre. Mira, teniu més potencial d'estar-hi. Doncs, a veure, només dir-vos que hi ha maneres molt fàcils de tapar aquestes infiltracions. Es poden posar burlets a les finestres, també venen uns tubs de silicona, que són molt fàcils de posar, o sigui, es posa allà on s'escapa l'aire i es tapa. I, bueno, són cosetes, no?, que tot va sumant. O sigui, la base de l'estalvi, en realitat, com que la calefacció i la climatització suposa un percentatge tan important,
la base és un bon aïllament. O sigui, hem de tenir, intentar tenir l'oficina el millor aïllada possible. I bueno, després hi ha solucions més d'inversió, que pot ser com canviar-se les finestres, invertir en sistemes, o sigui, si, doncs, quan se us espatllaran, això és de votar. Potser podeu comprar una estufa eficient, no? L'altre àmbit, diguem, de grans consums seria la il·luminació. Tots us deu sumar, us deu sonar els LEDs i tot, bueno, servei estació. Si vols... si vols fer una classe magistral. Bueno, passarem molt per sobre perquè ho anirem ampliant amb les setmanes de l'energia, eh? Però... A veure, aquests són els tres principals tipus de bombetes que trobem en el mercat. Hi ha les bombetes LED que consumeixen molt, molt poc. O sigui, representen, doncs mira, un 80-90% menys d'una bombeta incandescent. A part, tenen una vida útil molt llarga. O sigui, bueno, duren molt. Clar, sempre hem de tenir un però aquestes coses, i és que són cares. Però és d'aquelles inversions que tenen retorn bastant immediat. Vull dir, una bombeta LED pot costar, una bona pot costar des de 10 a 60 euros. Bueno, valorar una miqueta també en funció de la capacitat d'inversió que tingueu, quan hagueu de canviar les bombetes, quina voleu, no? Després hi ha les bombetes de baix consum, que també tenen un consum molt menor, tenen menys vida útil i són més barates. Oh, que bé! Però bueno, també tenen un però, que és que tenen mercuri dintre i clar, bueno, s'ha de ser una mica responsable i portar-les a convert després. Sí, sí, i també saber que si se't trenca, ventilar i no tocar-ho amb les mans, perquè clar, és molt tòxic. Són aquestes bombetes típiques que les encens i al principi no acaben de fer tota la llum, saps? Després hi ha els halògens, que bueno, són bastant baratos i a més reprodueixen molt bé la llum natural. O sigui, imiten molt bé la llum natural, llavors és com bueno, molt llaminer, no? És barat i a part et dona molta llum. Però el cost d'operació és molt més alt, perquè gasten molta més energia. Són més ineficients, gasten més energia. I qualsevol d'aquestes és millor que una incandescent d'aquestes de tota la vida, perquè allò és el més ineficient que hi ha. Amb il·luminació, normalment, el que intentem és, o el que recomanem, és imitar els cicles naturals. O sigui, si nosaltres durant el dia hem d'estar en un lloc tancat amb llum artificial, doncs en aquell espai posar-hi bombetes que tinguin una llum més blanca, que imiti més la llum del dia. I a partir del vespre, no, que la fibra es va ponent al sol i tal, doncs es recomana més llums més càlides. O sigui, per casa, per exemple, els espais que tingueu que esteu més a la nit, o podeu tenir diferents tipus d'il·luminació, no? Però normalment, per salut, es recomana que respecti una mica aquests cicles. Després, altres coses que s'han de tenir en compte amb la il·luminació també és l'objectiu. O sigui, si és per fer ambient, no cal que sigui una bombeta molt direccional. Si és per treballar, doncs sí, no? Que dirigeixi molt allà en el punt d'atenció on tu estàs treballant. Val, per si voleu canviar les bombetes per més eficients, no? Que és una solució més o menys de relativament baix cost i de bastant impacte. Com identificar una bombeta? Bueno, heu de tenir en compte diverses coses. Aquí teniu la temperatura de color, que és el que us deia de més blanca o més càlida, no? Que imita més la llum natural de dia o que imita més l'atardecer, no? El vespre. Es mesura en kelvins. Com més baix és, més blanca, més càlida és. Com més alt és, més càlida és. Per exemple, aquesta seria bastant blanca. Si fossin 6.000 kelvins... Ai, bastant blanca, perdó, bastant càlida. Si fossin 6.000, seria bastant blanca. Després, aquí tenim el nombre de cicles que aguanta. Sí, el nombre de vegades que li pots encendre i apagar. També hi ha classes.
sigui, es veu molt amb neveres, implantadores i tal. Les bombetes també tenen classe energètica i també us podeu fixar en què sigui d'una classe, doncs, bueno, evidentment, com... Si és A++ és més eficient, A+ menys, etc. No? Aquí teniu la indicació també de hores de servei, o sigui, són les hores de servei que la podeu tenir encesa i que us garanteixen. Els watts, és a dir, la potència. Clar, per exemple, hi ha halògenes que poden tenir 150 watts de potència. I hi ha LEDs que amb 4 watts de potència fan la mateixa llum. Per tant, bueno, el canvi és bastant important i es condiciona també, si teniu molta il·luminació es pot condicionar la potència que teniu contractada. I per tant, potser si canvieu bombetes podríeu baixar-vos la potència i us estalviaríeu doblement. No? I els lúmens és la unitat en què mesurem la llum que produeix. Com us deia, vull dir, abans es media molt en watts, ara es medeix en lúmens, perquè el wattatge ja no serveix per avaluar la llum que produeix. Perquè això, els LEDs amb molts menys watts produeixen molta més llum. Val. I finalment, aparells electrònics, ordinadors i tal. Bueno, ordinadors tenint en compte, si n'heu de comprar de nous, que tingui l'etiqueta Energy Star, perquè, bueno, estalvien energia, sobretot en suspensió, em sembla que estalvien fins a un 80% menys, gasten un 80% menys dels que no tenen aquesta etiqueta. Anar en compte que a vegades tenen l'etiqueta però s'ha de configurar. Llavors, bueno, sempre tenir una estona allà amb les especificacions. També, si heu de comprar ordinadors nous, bueno, que sapigueu que normalment els fixos gasten més que els portàtils. I ja a nivell d'ús, si hem de marxar per 10 minuts per no fer un cafè, doncs podem apagar la pantalla, vull dir, és fàcil, és un gest, només cal pensar-hi. Si hem de marxar més o menys una hora, màxim, el podem posar en suspensió, i ja més d'una hora ja el podem apagar, perquè és que realment, bueno, gasten bastant, no? També utilitzar regletes, posar, per exemple, totes les impressores, fax, tot això en una regleta i quan marxes, doncs l'apagues, aquestes regletes amb interruptor. I bé, això us anirem detallant amb les setmanes de l'energia que us comentava. Bé, us volíem donar també algunes idees per començar. A veure si podeu motivar els vostres companys. Hi ha un model que ha funcionat molt bé amb l'àmbit de les escoles i amb edificis públics, que és l'Euronet 50-50. No sé si el coneixeu. No. Va. És un model que va néixer a Alemanya als anys 90 i que la idea era, en edificis on els usuaris no veuen la factura i tampoc la paguen, com en escoles i edificis públics, doncs clar, és molt fàcil que relaxin i que no intentin estalviar energia. Llavors el que feien era crear un incentiu econòmic perquè estalvien energia. Llavors, el model, la idea és que de l'estalvi generat, o sigui, dius, bueno, doncs mira, a partir de tal dia fins l'any que ve hem d'estalviar energia. Doncs tot l'estalvi que s'hagi generat, el 50% va, en aquell cas, anava a les escoles i l'altre 50% anava al municipi, que era qui pagava la factura. Doncs en aquest cas podria ser 50% va als empleats i l'altre 50% doncs va a l'empresa. Que no vol dir que s'hagi de donar amb diners, o sigui, es pot donar amb, jo què sé, un sopar, es pot fer una sortida, bueno, o es pot comprar alguna cosa que necessiteu, vull dir, el que vulgueu, no? Però és un model que acostuma a funcionar bastant bé i perquè, bueno, tens aquest incentiu, no? Un altre incentiu econòmic, que en aquest cas és punitivo, és tenir, per exemple, una... Bueno, punitivo en broma, eh? Però tenir com una guardiola i quan tu veus que algun company s'ha deixat la pantalla encesa i ha marxat o l'últim que ha marxat s'ha deixat les impressores enceses i tal, doncs, doncs mira, has de posar un euro a la guardiola, no? I a final de mes o a final de trimestre o quan hi hagi prou, doncs us n'aneu a dinar o a sopar o feu el que vulgueu. Altres coses. Bueno, nosaltres cada mes us enviarem un recordatori perquè introduïu la lectura en la llessa, que ara us explicarà. Amb aquest recordatori us enviarem també una llista de canvis d'hàbits que podeu fer. Llavors podeu dir, doncs va, jo aquest mes em proposo
no canviar-ho tot, perquè llavors em perdo, però em proposo, mira, sempre tancaré la pantalla. O, jo què sé, sempre estaré a casa i la temperatura no sigui la més alta del que és. Llavors, cada mes tria un hàbit i així, al final de la competició, que són 12 mesos, ja haurem adquirit 12 nous hàbits. No? Després, també es pot fer una visita energètica amb l'equip, no? Vull dir, jo dic, mireu, això és el que gasta més, això, per tant, aneu en compte d'això. Això gasta tal, no? I si teniu un batímetre d'aquests, que estan 10 euros, doncs encara es visualitza més, no? O sigui, t'ho pots anar ensenyant, mira, mira el que està gastant això. I per conscienciar una mica l'equip. També es poden fer alguna activitat d'aquest tipus amb els fills, no? Un dissabte o un divendres o el dia que sigui, portes els fills i, bueno, i fas una mena d'activitat que t'ajudin ells a identificar els consums i a més així veuen on treballen els pares i, bueno, caer així més familiar. També es pot fer un concurs de Twitter, per si veus que algú, jo què sé, això, no? S'ha deixat la pantalla en fred o no sé què, pam, i poses el consell. Bueno, això ja depèn una mica de la vostra capacitat d'inventiva. També es pot posar simplement una pissarra amb els consums i així aquesta feina de familiaritzar-se amb el que és normal consumir i el que no és normal, doncs ho fa tot l'equip, no només vosaltres. I bueno, una mica tot el que us pugueu imaginar, no? I a veure, bueno, aquí us havia posat allò de les subvencions, teniu l'adreça, com us comentava, ara només n'hi ha per canvi de vehicles. Però bueno, per exemple, en el sector residencial n'hi ha de renovació de l'aïllament, etc. Vull dir que val la pena també estar atent. Si voleu fer solucions més d'inversió, doncs de vegades hi ha subvencions interessants. I llavors, fins aquí jo, i ara us explicaran com posar les dades en l'AIS. Mentre sí, que bueno, alliberadament podeu agafar mà i començar a picar per aquí. Sí. No tinc vergonya. Sí. Mentre que no el canvi. Bueno, abans de res, no sé si teniu alguna dubte. Alguna cosa que voleu comentar? Sí, que hem de fer les partidats de les auditories? És enviar un e-mail amb què? Sí, ens envieu un mail i dieu estic interessant en l'auditoria. Ja llavors nosaltres, segons la demanda que tinguem, farem la selecció, com els criteris que us he dit, no? El nombre de treballadors, vale, en la construcció de l'edifici i el clima, que aquí és tot molt interessant, i triarem a 10. Això és de... Sí. També penseu això, que qualsevol dubte que tingueu ens podeu trucar, ens podeu escriure correus i aquí estem. El PowerPoint, sí, us l'enviem ahir dilluns. Sí, el penjarem per això. Avui, bueno, m'heu vist una mica nerviós al principi perquè volíem fer streaming i de fet ho hem fet, hi ha un parell de companys que en principi almenys tenen l'ordinador en Cesc, no sé si ho estan mirant, però estan seguint la formació. Obrirem un canal de formació que es diu Formaciones dins la pàgina web, que és aquesta, ara entrarem al detall, i allà penjarem presentacions, el vídeo amb la presentació que ha fet la Joana i una mica el vídeo que us farem ara. Igualment, qualsevol dubte, consulta, pregunta, inquietud, teniu els nostres contactes i si no, aquí apareix a la pàgina web. Bé, us ha donat la Joana un cartell i uns adhesius. No sé si els adhesius us els heu trobat aquí. D'acord? Això són una mica petites no sé, coses útils que podeu intentar promoure a la vostra oficina i que no representen cap tipus de cost, o com el posar un temporitzador, etc. D'acord? Hi ha els adhesius que la idea és que estiguin presents just on hi ha els aparells. D'acord? En tenim més, per tant, si us agrada la idea, si creieu que és d'utilitat, doncs ens podeu demanar més cartells de 4, de 3 i més adhesius. Vale? Això són recursos físics, vale? Després hi ha recursos no físics, virtuals. Vale? El web per excel·lència és aquest, vale? es.enterpriseclimatcap.eu.
Vale? Probablement aquest web no us vingui de nou perquè us he demanat que ompliu el formulari per donar-vos d'alta i haureu accedit aquí. Vale? En tot cas, que ho sapigueu, en aquest web trobareu diferents tipus d'informació, aquí és una explicació del que és la guia PIMAC, com funciona, com inscriure la vostra empresa, els que esteu aquí, que ja esteu inscrits. Aquí quatre o tres elements que volem treballar i destacar a través de la competició, que és el de l'estalvi energètic i, per tant, econòmic, que representa tot el que fa referència al que diuen de team building, vale? És una mica aquesta vinculació social que volem transmetre a través d'aquest projecte. Hem escollit fer la sessió aquí, no és trivial, vale? Això és el grup ECOS, que és un grup cooperatiu que formen diferents entitats, col·laboren amb nosaltres a través d'un dels programes que fan, que és el balanç social. Les entitats que formen part d'aquest grup són entitats que tenen una deliberada i marcada responsabilitat tant social com ambiental. D'acord? Fan una cosa que es diu el balanç social, que és que cada entitat publica quin impacte té a nivell de social i a nivell ambiental la seva activitat. L'eix ambiental i l'eix social són dos dels eixos motors d'aquest projecte. D'acord? Per tant, aquí us expliquem una mica en què destaca. D'acord? Després ja mostra el que fa la teva empresa, també. Vull dir, estem com molt habituats a nivell d'oficines o a nivell d'empresa a dir els serveis i recursos que tenim i a donar molta inversió en publicitat. La millor publicitat és la dels clients que els agrada el que fem i que els agrada la nostra manera de fer. Per tant, és una manera d'intentar promocionar que si participeu en una competició, diguem-ne competició, com aquesta, o dueu a terme accions que són ambientalment o energèticament responsables, si comuniquem-ho, perquè som una eina important de sensibilització cap a la gent. Vale? Doncs tota aquesta xapa involucra. Vale? I descobre, anireu trobant diferents coses. Vale? Uns primers consells, que és consells, vale? Per una oficina eficient. Les empreses participants, és a dir, vosaltres, vale? Aquí ara mateix som 28, d'acord? L'objectiu que teníem era arribar a 30, esperem arribar-hi en breu. Aquí sou i sou tots, si voleu fer aquest que no sé d'on era, doncs ja veureu d'on ve. Veureu que també hi ha tres tipologies, alguns de vosaltres sou propietaris d'una oficina, alguns de vosaltres sou llogaters d'una oficina, i alguns de vosaltres o sou deliberadament un espai de coworking o formeu part d'un espai de coworking. Per tant, a l'hora de projectar alguna actuació és molt interessant, és a dir, aquest projecte té una doble intenció, és a dir, té una intenció molt marcada, que és que realment us resulti d'utilitat i que serveixi perquè estalvieu energia en oficina, visibilitzar que les petites i mitjanes empreses s'involucrin amb l'estalvi energètic, però també té una altra intenció, que al fons és vosaltres ens nodriu de dades, de dir com podem aplicar. Tenim organitzacions de fins a 247 treballadors i tenim organitzacions de 2 treballadors. En tot aquest ventall és el que és l'Arco Pymes. Vale? Molt bé, l'Arco Pymes són entre 0 i 250, em sembla molt bé. Ara, la realitat d'una empresa de 2 o 4 treballadors serà bastant diferent que la que pugui tenir una de 120 o 100, 240 persones. Per tant, a l'hora de desenvolupar aquest projecte també ens anirem veient i contrastant que potser hi ha mesures que són molt aplicables en una organització més reduïda o mesures en una organització més gran. D'acord? Doncs aquí hi veureu això. Dins de col·laboradors, bueno, hi trobareu la Xes, que és qui regenta aquest espai, i una revista que es diu Facility and Management, que aniran fent difusió de les accions que desenvolupem. I falta dins de Descubre dos pestanyetes, dos caselles, una que serà Formaciones, ¿vale? Dins de Descubre, no, al costat, ¿vale? Formaciones, que hi penjarem aquest vídeo, la presentació que fem i material que anirem recopilant.
i una part que és bones pràctiques, vale? Una mica és no només donar consells, ei, estalvia d'aquesta manera, estalvia d'aquesta altra, sinó que, ei, mira què ha fet aquesta gent, potser aquesta gent sou algú de vosaltres, potser al principi us hem d'incentivar més, algú que ja tingui més experiència en fer-ho, doncs farem difusió de bones pràctiques d'algú altre, d'un altre país o d'algun altre que no sigueu vosaltres, d'acord? Aquí a la part de recursos trobareu, si arriba aquí, la presentació que probablement ja veu veure, de què és la Lliga PIMAC, els cartells i els adhesius, d'acord? Ara bé, un valor important i a destacar del projecte és que aneu fent un seguiment. Us vam dir que un mínim de representar va introduir dades 10 minuts al mes. Jo em vaig quedar, digue'ls 10 minuts al mes, que si els dius mitja hora ja semblarà molt. Vale? Però al màxim el posareu vosaltres mateixos i amb les accions que vulgueu desenvolupar. Al mínim, aquests 10 minuts al mes, en què els hem d'invertir? Vale? Hi ha una eina que us deia la Joana, que és IS. Com s'accedeix a IS? Probablement estic veient que ficarem un link més directe dins del pàgina web perquè us resulti més còmode. Si no, ara mateix hauríeu d'entrar a inscribir, per exemple, i anar aquí, que hi ha IS, que és columna dreta, o busqueu IS directament. Hi ha un web que el podeu apuntar, que és enerspot.com. enerspot.com. Sí? enerspot.com. Aquí hi ha la meva lletra, no sé si ajuda o no ajuda. Si entreu aquí, arribareu a aquesta pàgina. ¿Vale? Aquí heu de buscar la bandereta del Reino d'Espanya, ¿vale? I entrareu. ¿Vale? Muy bien. Això és la IS, sí? IS, Lliga PIMAC, PIMAC, IS. Molt bé. La idea és que en principi la utilitzeu bastant. Vale? Trobeu una primera pàgina que és la Home. Vale? Com a tota pàgina Home us informa de què hi ha dins. Vale? Potser vosaltres ho veieu gran i si ho faig una mica més petit ho veureu més completament. Vale? Bueno, això és el Manuel López, no em té molta cara al Manuel, però és el que explica. Ah, i aquí veieu una mica el que ens podem anar trobant. Per un costat hi ha el consulta, serveix per tenir un seguiment, si aneu introduint les dades, del que va consumir la vostra oficina, per tant, maig 2017 i què vaig consumir durant el primer trimestre del 2015, teniu una aparició divina i voleu saber aquesta dada, doncs aquí us quedarà recollida. Al maig del 2017 direu, i ara estic consumint més o estic consumint menys? Compara, vale? I la idea és que a través d'aquests 15 mesos que dura la competició arribem al tercer punt, vale? Que és ahorra, vale? Ara estalviarem, d'acord? Una mica la idea. Bé, l'última part que diu gestiona tus consumos energéticos des del mòbil és l'aplicació aquesta d'Android i de iOS que es diu Energy Check. Vale? Energy Check us permetrà gestionar les vostres gestions habituals d'IS a través del mòbil. Vale? He fet servir un temps futur perquè la idea és que aproximadament l'Energy Check estigui disponible a principis de maig, probablement abans estarà amb Android, que sabeu si teniu experiència amb aplicacions que la publicació d'una aplicació Android és més ràpida que una d'iOS, i la idea és que això en els propers dies ja tiri endavant i per tant calculo que principis de maig tindrem l'aplicació amb Android i finals de maig, com a molt, molt tard, la de iOS. Si no és així, en tot cas, rebreu un correu. Genial, ja tenim l'aplicació, podeu accedir. Vale. Si no, podeu fer les mateixes gestions a través de la IS. Vale? IS.
El sopillo, el cuit de la qüestió, no és el que veiem, sinó és el que hi ha dins. Per entrar dins, el que hem de fer és registrar-nos. Vale? Això no és una excusa per enviar-vos spam, ho garantitzem. Vale? Per tant, no rebreu més informació que la que es gestiona a través de IES, i aquí bé, poseu les vostres dades. Això no sé si hi dueu als ordinadors i voleu aprofitar per fer-ho, seria un bon moment, podem creure. Són les dades personals de l'empresa? Això és el que va lligat a el que dèieu? Sí. Sí, a veure, el que us dèiem, és a dir, és l'empresa qui participa, però hi ha una persona que és com el delegat de la classe que li toca fer de gestor energètic, vale? Aleshores, qui necessitem un correu electrònic que estigui connectat amb el correu electrònic de Civic Club, vale? Per tant, serà aquest gestor energètic. Això podeu fer difusió a tothom, ho dic perquè el dia que... No, és que tinc una reunió i aneu al balneari que us heu guanyat a través del Civic Club, bueno, no sé, si pot anar tota l'empresa, doncs millor, saps? Vull dir... Però bueno, una mica la idea és aquesta, mira el número de compte i ja està. Vale? Jo aprofito per comentar que sí. També tot l'equip pot fer servir la IES per si vols gestionar l'energia de casa. O sigui, si vols anar a posar les factures, pots tenir diferents... Sí, pots tenir la pestanyeta de l'oficina, la de casa, vull dir, això... Perquè això és un software que serveix només durant el concurs o és un software que sempre es pot utilitzar fora? Bueno... Bueno, la historia del software es muy, muy larga, ¿no? Que ya hemos hecho otro concurso y el software es básicamente financiado por el gobierno de Alemania por mucho tiempo ya, desde 2004, y es que para ese concurso podemos utilizar este cuerpo de software y a veces se puede ver también como un poco la mentalidad alemana dentro del software que va a ser descubierto. Sí. Que es, podéis controlar todo el peso de complejo y podéis cederos en la ISA. Pero la pregunta... Sí, la pregunta era si podríamos utilizar el software durante el concurso solo o cuando acabe el concurso podemos continuar utilizándolo para uso doméstico, no, por ejemplo, o en la oficina. No. Sí. Mantenemos el software, la cosa es si tenemos los updates, si cambiamos, una vez eso pasó con el último software, si cambiamos algo muy drástico, buscamos siempre a alguien que nos apoye de adaptar el software, porque nosotros en Alemania no tenemos un interés financiero, no pagas, es gratuito, por eso... Si encontramos a alguien o no se compromete de decir vamos a hacer algo, no sé, depende de eso, pero si no hacemos un cambio en el software, no nos cuesta mucho de mantenerlo así. Es, la pregunta, no puedo decir, ¿lo tienes 10 años más? Ah, vale. Pues, o sea, pero, no garantizas el mantenimiento a largo plazo, pero bueno, sí, de momento está mientras se mantiene el proyecto. Vale, sí. Bueno, así estoy bien. Aquesta és la idea. I com veureu, es poden baixar totes les dades i podeu registrar tot. Aprofito, perdoneu, però és que haureu vist en les llibretetes que us hem posat aquí, perquè cada cop que l'agafo us en recordeu que heu de posar les dades en aquí. I veieu que el logo posa European Enterprises Climate Cap. Això és el nom oficial, diguem, del projecte europeu. Aquí a Espanya li diem Lliga Pimac perquè és molt llarg i en anglès i tampoc volíem posar-lo. I m'he oblidat d'explicar-vos que això ve d'un projecte que es va fer amb ciutadania en general, també utilitzant la IES, en què s'intentava, o sigui, fèiem el mateix però a nivell domèstic, que la gent posés les factures a casa seva i era una competició entre llars. I com que va funcionar bé i tal, doncs per això vam decidir tornar a aplicar-ho, però en un altre sector, no? En una empresa. Bueno, ho dic perquè també com que la web és Enterprise no sé què, vull dir, això ve del nom en anglès. Reduir el 7% és per alguna explicació? No, bueno, el 7% va ser posar una dada assumible amb canvi de comportament, o sigui que no els necessités fer inversió, perquè llavors ja sabem que en pimes costa molt més.
si es necessita fer inversió, no? Una pregunta, és que abans has dit el tema d'Instagram i de Twitter, d'això. Teniu hashtags, teniu històries per poder fer... Sí, bueno, comunicació és el que no. Sort de breu, vale? De tota manera, el que heu vist abans era suggeriments per tirar endavant dins de la vostra organització, per tant... Ah, però pot estar bé, per exemple, no sé, típica iniciativa, o algú imprimeix algú fatal, li fots una foto, fas un hashtag, fas la colla... De moment tenim un Facebook europeu que us enviem tot això per mail perquè pugueu accedir i seguir-nos. I llavors a Twitter farem una, bueno, això, un hashtag per poder... Un hashtag Instagram, també. Sí, perquè... I a Instagram. Sí, que sigui el mateix, quizá per aquest grup, no? Sí. Pot ser un... Internacionalment, però crec que... Sí, per nivell d'Espanya, sí. Sí, bueno, com a ecoserveis el que hem fet és dins el nostre perfil de Twitter hem creat una llista, d'acord, amb el qual segueixen o és membre els usuaris de Twitter que ens heu donat a través del formulari. Per tant, algú que estigui interessat en veure quina activitat genera aquesta lliga, això ho pot seguir. Podem fer una altra incrustació que pugui ser el fet de que es vegi un hashtag en particular i és interessant el que apuntes també. Bé, a través del projecte de la pàgina web que us he ensenyat abans, això està muntat com una competició. A nosaltres ens agrada més parlar també d'un espai de banc de recursos, intercanvi de coneixements. Sí que hi ha una competició, però en el fons és win-win, no? Perquè en el fons és guanyar algú, però hi guanyem ni que sigui participant, i fem una mica de comunitat, ens coneixem, veiem altres empreses que tenen la mateixa disposició que nosaltres, i per tant, qualsevol idea, qualsevol comentari que vulgueu fer, jo crec que ens el podeu enviar a nosaltres millor, i nosaltres en aquest sentit fem de moderadors de la llista i el compartim amb tothom, d'acord? En tot cas, si voleu tirar endavant qualsevol iniciativa, sí que ho podem penjar tranquil·lament dins de l'espai de bones pràctiques, vale? Tornant al que és la IESA, ens hauríem de registrar, us demanarà que validar amb un correu electrònic, i accediu i us podríeu us trobaríeu amb una pantalla en blanc, d'acord? Que us diu afegeix un edifici o afegeix una oficina. Ara, aquest seria, per exemple, un edifici que seria nou, en el vostre cas la vostra oficina. Ara, aquí us fa una mica desplegable de què pots afegir, d'acord? Ara mateix el que es pot afegir és electricitat, calefacció, aigua, mobilitat i si teniu una instal·lació fotovoltaica. Això en pocs dies tindrà un nou element que serà, hem de veure com li diem, però és una mica la climatització per aire. Vale? Ara mateix hi ha la calefacció i la climatització per aire, que en principi és aire condicionat, si s'hauria de dir refrigeració, hi ha gent... Per això que també ho fa servir com aire calent, no us ho recomanem, però sí que existeix, d'acord, amb la qual cosa hem d'acabar de veure quin nom li posem. Vale? Però serà un nou element. Aquí no hi ha gas. Aquí no hi ha gas, sí. Vull dir, aquí, dins de la calefacció pot anar a través d'una font o una altra i s'hauria de posar el gas, en aquest cas. Ara veurem en detall, vale? El que hauríem de configurar, jo és el que us recomanaria fer el primer de tot, vale? És anar a configurar, vale? I poseu un nom al vostre edifici, diu, bueno, en aquest cas és mi edificio, important. Aquí us demanen quatre dades que sí que és important conèixer per a l'hora de després fer servir la IES i no trobar cap problema. Que és, bueno, codi postal, entenc que no és una dada que costi de trobar, però sí que potser pot ser interessant esbrinar l'any de construcció de l'edifici, vale? Bueno, més o menys. Més o menys. Sí. A grandes rasgos, vale? Sí. En el meu cas, l'edifici del 1900, però després van fer una remunta. Seria la dada de la remunta. Sí. Sí. Quin tipus d'immoble és, en aquest cas, òbviament seria una oficina. Des de quin any utilitzeu l'edifici, o des de quin any s'utilitza l'edifici com una oficina,
o des de quin any està la vostra organització en aquest edifici i és la vostra oficina. Perdó, en el cas nostre, jo estic en un col·legi professional, que és oficina però és una casa, que és una torre, com que el califico. Com que el poso. Però té ús d'oficina, no? Té ús d'oficina, però és una torre unifamiliar, per dir-ho d'alguna manera. No, però és una... Vull dir, en aquest cas es refereix més a l'ús que... Vale, té ús. Sí. Bueno, número d'usuaris que utilitzeu aquesta oficina o torre o remunta, vale? No. I si teniu climatització, més o menys els metres quadrats de la superfície que està climatitzada, vale? És la part de baix, és a dir, no els metres quadrats de tot l'edifici, sinó... Si teniu... Quan dius nombre d'usuaris, et refereixes a treballadors. No a persones que estan a la vida. És que vosaltres... Que treballem 10 persones, però hi ha dies... Ahir, per exemple, hi eren 300. I això és molt habitual? Sí, perquè donem formació. Llavors, si és molt habitual, tingueu en compte la gent que ve també. Hauríem de fer una estimació més o menys diària. Sí. Mejor así, ¿no, Manu? La estimación de la gente que está en el edificio mejor que solo de los trabajadores. Bueno, tenemos esos problemas en cada oficina o en cada edificio, porque si queremos calcular los ahorros al final y vienen como un montón de gente al final del concurso, van a subir, aún está ahorrando, pero sube el consumo de electricidad por persona y por la oficina. Si tenemos mucha fluctuación en la gente que utiliza el edificio o la oficina, tenemos que, a lo mejor, es que tener esas informaciones al final para calcular cuánta energía hemos ahorrado. Porque si no, no puedes ganar si tienes este caos con la gente que ocupa. Sí, pues això al final de la competició us demanarem una mica, sí, que digueu, no? Si heu tingut molta gent externa durant l'any. En el nostre cas, que l'edifici, a part de l'oficina, hi ha laboratoris, però la moltes d'aquestes mesures no estan destinades a l'oficina, sí. I no a la part de l'equipament. Clar, en principi la competició era per oficines. Sí, moltes són extrapolables, sí. També heu de mirar, deveu tenir diversos comptadors vosaltres. Sí. Llavors, bueno, diguem, per la competició hauríeu de posar els d'oficines. I les mesures les podeu aplicar tot arreu, eh? Vull dir, clar, vosaltres igual. Nosotros estamos en el programa. Sí, sí, sí. Acá solo hay un comptador, compramos en media tensión y, vale. Y va todo ligado. ¿El de la tienda también? Sí. ¡Guau! Wow. Vale. Claro, pero vosotros no tenéis... Nosotros estamos en 450 kilovatios. Vale. Luego lo hablamos. Sí. Tengo una de 11.000 pavos, o sea... Bueno, si no podemos hacer una estimación por metro cuadrado y tal. Luego lo hablamos, sí. Sí. Aquí... Tractem només l'oficina o tractem tot l'edifici? Clar, com que els que participeu sou vosaltres, hauríem de tractar l'espai que utilitzeu vosaltres. De tota manera, com abans sortia, hi ha monitors energètics com Envis, Efergis, que això és bastant òptim si el que es vol és controlar... Bueno, depèn de com tenim muntat el sistema de comptadors, hem trobat la manera. Un dels que participen, que avui no pot venir perquè treballen a Girona, és una comercialitzadora d'energia verda, que és Som Energia, participen també de PIMAC, i ells ens comentaven que també tenien aquest problema, que és un espai compartit. En el seu cas tenien això, tenien un Envi i m'ha dit, bueno, el que podem fer també és estandarditzar que vagi a fer una lectura del comptador general cada divendres a les 5. O sigui, anem tenint una estimació més d'aquest... Bueno, seria trobar la manera i ho estudiaríem cas per cas. Vale, si teniu molta problemàtica, l'autoritat portuària vol parlar? Sí. Mafia. Sí. No sé cómo va a ser, cuál va a ser el ítem que vamos a marcarnos para lo que queramos conseguir dentro del valor del edificio. Yo supongo, por lo que estamos hablando ahora, en el tema este de las obras de la ocupación, del uso que va a tener el edificio, por ejemplo, será el número de horas por persona. Es decir, si tienes un
personal fijo en la empresa, pues cuántas horas esta persona trabaja en todo el año, que estará en el convenio, me imagino, o lo que tenga, trabajamos 8 horas al día, digamos, y después por el uso, pues, por ejemplo, si en el caso suyo que tiene ocupaciones de curso y tal, pues serán las horas que están esas personas, el tiempo que estén. Al final tiene que contar cuántas personas, horas, año estará ocupado el edificio. Es el número de ocupación, ¿no? Pero imagino que todos tendremos que jugar con esa misma parámetro, porque si no, si yo pongo solamente kilovatios persona año o kilovatios persona hora año, me imagino que eso será, la constante será para todos igual, si no, no, cada uno estará hablando de una cosa. De todos modos, lo que quizás nos hemos pasado un poco así más rápido, que es el tema de los criterios, ¿vale? El tema de los criterios no solo se valora el aspecto cuantitativo, que será, va a ser estándar, ¿vale? Sino también se valora, primero, si se han hecho ya actuaciones los 2 años anteriores al inicio del concurso, ¿vale? Y después todas las acciones, que ahora os contaré cómo introducirlas en IESA, que se pongan. Es decir, la realidad es que cada empresa tiene una día a día, una serie de... Bueno, tiene capacidades distintas, ¿vale? La cantidad de energía, ratio, trabajador, que se va a conseguir a través de las acciones que desarrolléis durante el siguiente año y 3 meses, va a ser un factor de análisis, pero no solo lúdico, ¿vale? Porque hay gente, hay empresas que tienen más accesible tecnología para hacer intervención y hay empresas que tienen menos recursos, con lo que un valor que se ha considerado que se va a medir de manera ponderada es eso. Si vamos a hacemos campañas para el resto de trabajadores, si bueno, si venimos a las formaciones, si introducimos las lecturas cada tal, nuestro baremo no es, pues el concurso no se llama la pyme que ahorra más energía, sino es en pymes comprometidas con el clima que se juega, con el ahorro energético, ¿vale? De todos modos, si tenéis, hay un documento que explica más bien las claves, que lo podéis encontrar dentro de criterios. Bueno, si vais a la página web, vais a Entérate, criterios de selección. Y aquí es criterios para la selección de empresas a auditar y criterios de adjudicación de las competiciones europeas y nacionales. Esto es un PDF que te cuenta más detalles sobre los criterios. Y si tenéis cualquier duda, pregunta o lo que sea, nos escribís. ¿Vale? Pero una mica la idea es aquí esta. Vale. Sí, o sea, habrá una valoración cuantitativa y una cualitativa, básicamente. Y se tendrá en cuenta el número de trabajadores, el sector incluso, porque también hay sectores más consumidores que otros. O sea, al final de la... O sea, hay un jurado de expertos formado por un experto de cada país que va a determinar también exactamente qué criterios se utilizan para determinar el ganador. O sea, está todavía en fase de discusión, tienen que valorar los criterios y luego se tendrán en cuenta. Vale. Posem pel cas que... No, faria un edifici nou, vale? Posem pel cas que voleu introduir la vostra oficina. Sí? Direu, bueno, el primer que hauríem de fer és... Què introduïm, vale? Pues us dic... Electricitat, calefacció, aigua, mobilitat, fotovoltaica, hi haurà aquest climatització per aire, en breu. Una cosa segur que haureu d'introduir tots, és a dir, si vosaltres no teniu fotovoltaica, no cal que ho introduïu. Si no teniu calefacció, doncs tampoc, però tot el que tingueu és desitjable que ho introduïu. D'acord? Aneu aquí a electricitat. Clar, perquè no li he dit les dades de l'edifici. Vale. Podem fer-ho des del meu directament. Si afegiu electricitat, un cop heu fet la configuració del vostre edifici, veureu una pàgina com aquesta. Vale. Quan s'acabi de carregar.
Una primera part que el que us fa és una gràfica de les dades que heu anat introduint, d'acord? Això ho podeu comparar per anys, mesos, setmanes, dies i, bueno, i més o menys quins tipus de valors voleu tenir. Vale? Això ho podeu moure, vale? Podeu fer que us mesuri des de... Imagineu que us agafa un brot de, que us encanta i dieu, hosti, vaig a recuperar totes les factures des de l'any 2002 i les vaig a introduir aquí. Vale? Bueno, és possible que això no passi, però seria desitjable que el 2016-2017 això anés creixent. Vale? Pues, ho podríeu anar introduint aquí i veure la comparació. Vale? Què compararà? On posarem aquestes dades? Pues baixem una mica baix en aquesta pantalla i veurem introducir mi consumo, fàcil, ¿vale? Que és lectura del comptador, per exemple, com us deia els companys de Som Energia, que em deien cada divendres a les 5 faré una lectura del comptador aquest. Està molt bé, doncs, s'apunta cada dia, el dia que sigui, l'hora que sigui i la lectura que sigui, ¿vale? Hauríem d'anar, si és un canvi d'una lectura que ja heu donat, doncs editar, i si és una introducció a una nova lectura, doncs introducir. Fins ara no és molt complicada la cosa. Vale. Aquí us diu quina data, en quin moment, si no poseu res, és el moment al qual li doneu a introducir, i la lectura. Bueno, això. Si teniu més d'un comptador, a baix ho haureu d'introduir i aquí escollireu el nom del comptador que hagueu introduït. En el cas d'Ecoserveis, que és l'exemple que fa, tenim un comptador i ja està, d'acord? En aquest cas hauríem de posar guardar lectura del comptador, ¿vale? I queda guardat i si refresquéssim la pàgina quedaria posat aquí, d'acord? Això pel que és les lectures. En el cas de les factures, doncs el mateix. Editar, introduir, si n'haguéssim d'introduir una de nova, hauríem d'introduir a quin comptador ens està referint, vale? El període de facturació. És prou intel·ligent l'aparato com perquè si heu introduït una factura i li heu posat que et mesura d'una data a una altra, quan feu la següent factura t'agafa des del dia següent de la data que, és a dir, quan li toca. Vale? Això ho podeu tocar, eh? Podem entrar a les dues coses, els demana entrar a les dues coses, lectures reals i factures, o només una de les dues? El que vulgueu. Podeu I les dues també? I les dues, sí, i les dues, sí, sí. Sí, sí. Vale. Aquí teniu consum total, costos totals, si és una comercialitzadora d'electricitat verda, segons el tipus de tarifa, com el que us comentava Joana durant la primera estona, si té discriminació horària, pues, li haureu de dir que sí i se us obrirà aquí una part que et diu amb un període i amb un altre doncs, quin cost. Normalment, en el cas de les factures amb discriminació horària és com una taula, ¿vale? Us ve el concepte i hora punta, hora valle i què correspon a cada fracció. Vale. Aquí també us demana en aquests casos una dada que dona la factura, que és això, maxímetro pico, vale? Això us dona la factura, també veureu una d'hora valle i d'hora pico. Agafeu que sempre sigui, ja sé, l'1 serà punta i el 2 serà valle, vale? Perquè aquí sempre us demana període 1 o període 2. Intenteu seguir el mateix esquema, que sempre se segueix el mateix, però bueno. Bé, aquí és el que us comentava. Aquí aneu tenint l'acumulat de dispositivos, ¿vale? Comptador principal, he ficat en aquest cas una bomba de recirculació, ¿vale? Si hagués d'introduir alguna altra cosa, seria... Això el que us sortirà és depenent de la secció que esteu i el que hagueu dit que té l'oficina. ¿Vale? És a dir, si no hagueu dit que té gas, no us sortirà l'opció de posar una caldera. O,
O sigui, si no teniu calefacció de cap manera, no us posarà que es podeu ficar un termoelèctric. Vale? En aquest cas, jo sí que ho he posat i el que em demana és pues, si puc aire condicionado, si puc afegir un altre comptador. Vale? En el cas d'afegir un altre comptador, pues, em demana quin tipus de comptador, si és un comptador principal, si és un secundari mòbil, si és un secundari fijo... Vale? Seguirem parlant, però estic convençut que quan us hi poseu sortiran un bolet de preguntes, dubtes i tal. El contacte, el correu, el teniu, qualsevol cosa, ens truqueu, ens escriviu. Nosaltres farem 3 sessions de formació durant aquests any i 3 mesos. La primera és aquesta. I la primera, que és aquesta, va dedicada a parlar sobre IES. Les altres dues ja no. És a dir, no espereu a que ens tornem a trobar a l'octubre, que ens trobarem en principi per la Setmana de Responsabilitat Social de Catalunya, perquè ja no parlarem de la IES. Vale? Si agafeu un moment i ens pregunteu una cosa, no us direm, no te lo puedo responder. Vale? Però no farem una sessió. Ho dic perquè si teniu problemes, ens truqueu o ens escriviu. Vale? Tot el que té a veure ara amb l'eina ho resolem ja. Bueno, ara sabeu on hi ha les coses... Ens hi posem... i és qüestió d'anar preguntant, no esperar que ens tornem. Ah, sí. Nosaltres el que sí que penjarem és això, la presentació, el vídeo, la idea és... Bueno, la idea no, que també ho penjarem un típic tutorial d'aquests que trobes per... Com ho van a dir? Doncs això ho farem, vale? Això ho trobareu. De totes maneres, els dubtes sortiran i és molt probable que hi hagi coses que hosti, no ens n'hem adonat i haurem de fer updates. Vale? I aquestes actualitzacions doncs les haurem de fer en virtut del que nosaltres ja anem detectant, que hi ha un parell de coses que us deia de ficar els aires acondicionats i algun text que no acaba de quadrar, doncs si vosaltres aneu detectant algunes coses que no enteneu o creieu que és un error o el que sigui, ens ho dieu i així ens ajudareu a millorar l'eina. Vale? Això també... important. Bé. Quan poseu la factura aquí també us demana, o quan introduïu vostre usuari i tal, quin tipus de potència teniu contractada. No... Compteu que hi ha un 40... Digues, no, que hi ha les 3, però si teniu 3.0 veieu que teniu les 3 possibilitats per posar la potència de cada període. I sabeu, a l'estat espanyol hi ha un 40% de potència que no la utilitzarem mai, ja tenim contractada. Bé, és bastant replicable, però el mateix serviria per calefacció, el mateix serviria per aigua, mobilitat i fotovoltaica i aire condicionat quan entri. Potser que no tingueu calefacció de gas, però que sí que tingueu l'aigua calenta amb gas. Llavors, igualment heu de crear un de calefacció i poseu la factura de la casa. Calefacció, per això? Sí, una mica liat. O l'elèctrica, que si també hi ha aigua. Sí, però si és elèctrica, llavors ja queda en la factura d'electricitat. El que m'he passat són dues coses. La primera és que a cada tipologia d'element que trobareu hi haurà unes... Quan són com enllaços ràpids, ¿vale? En aquest cas de l'electricitat ja introduzca les accions per a millorar el seu consum que ha hecho. Ara us diré com accedir aquí a part d'aquest link, que aquí és tan fàcil com donar-li aquí. I aquí et diu, ha cambiado su contador de electricidad, agrega un nuevo contador... I aquí anireu trobant com coses destacades que us aniran avisant. ¿Vale? A part, hi ha una... diguem widget o com li vulgueu dir, que és l'Standby Check, que és diferent de l'Energy Check, es diu Standby Check, sabeu que l'Standby és el consum fantasma, que tenen molts aparells, etc. A vosaltres, a l'empresa, mira, ara que veig, si em giro veig un home que està canviant la màquina de vending, la màquina de vending és el típic exemple de consum constant i innecessari que pot tenir una empresa, vale? L'últim apaga la llum de l'oficina, marxa, i la màquina de vending es queda allà. Vale? Aleshores, normalment entre les 8 del vespre i les 8 del matí,
han passat 12 hores en la qual poca gent o ningú hi és a l'oficina i tens un aparell que no consumeix poc que està gastant sempre. Vale? Pues això, per exemple, amb una solució tan senzilla com utilitzar un temporitzador que amb qualsevol ferreteria te venen entre 6 i 10 euros, t'estalvies, el poses entre les 8 i les 8 i t'estalvies tot el consum elèctric que et pugui generar la màquina de vending. Vale? Si són refrigerades, en parlaríem. Sí. Nosaltres tenim màquines de vending, però una cosa que tenim, dos són les típiques màquines aquestes de del dipòsit d'aigua a sobre, que són d'una aigua, que això constantment també està refrigerant l'aigua perquè és com una nevera. Això també es podria aplicar amb les criteris amb les màquines de vending, per desconnectar-les i tota la història. Podria posar un programador que t'ho diguis de 8 de la tarda a 8 del matí, que s'estigui pagant. I els 8 sencers. Això és el temporitzador, que no sé si els heu vist mai, els comercialitzen fins i tot a l'IKEA. Vale? Que és la típica rodeta, que tu treus pestanyes o l'enganxes i li dius les hores que es mou. Vull dir que està encès o està apagat. Normalment té una posició per estar sempre encès i una posició per estar programat. Si està programat és aixecar les pestanyetes o no. Cada temporitzador funcionarà diferent, però això és super low cost i si veieu el 10% de l'electricitat que se'n pot anar amb una màquina de vending, bueno, una mica per això participem aquí, no? Vale. Bé, en el cas de l'Standby Check, que és aquesta eineta que hi ha dins de la plataforma mateix, aquí el que us permet és posar una mica on se'n van aquests consums que no li acabo de trobar, vale? Aquí podeu ficar quin tipus d'oficina, si és un espai de coworking, una oficina en lloguer o en propietat, número de persones a l'oficina, en el nostre cas Ecoserveis són 4, vale? Bueno, si escalfem l'aigua amb electricitat, si ho fem... Llavors el tema és, em plantejo intentar desxifrar quin consum fantasma tinc a la nit sobretot, doncs poso com a activitat fer això. Vale? Si faig això, em demana la lectura del comptador a la nit, la lectura del comptador al matí. Vale? Bueno, això puc anar replicant segons els dies que vulgui mirar. Vale? Això et permet veure realment quins consums s'estan llançant una mica. Quan no hi ha ningú, quan ningú està utilitzant l'edifici, potser tens una base de consum que no hi comptaves, no et pensaves que tenia. Bueno, aquí et farà una grafiqueta aquí, així, i una taula, vale? Bàsicament el que podeu trobar és que dius, bueno, entre tal horari i tal horari teniu una punta de consum, o sigui, teniu un consum aquest, i aquí teniu un consum constant que equivaldrà molt o a gran part, i és llavors començar a veure com podem reduir aquest consum o si realment el podem reduir o no. Això ja depèn de cada cas. Vale? Bueno. Qui et diu cada cosa, etc. Vale. Bueno, seria seguir i es poden exportar les dades, etc. Vale. Sí, és el que anava... Una de les coses que podeu accedir, i és de lo més important, és aquí acciones, introduzca les acciones que ha hecho para mejorar su consumo. Això podeu accedir-hi a través de clic aquest enllaç, o si aneu a l'inicio, vale? Aquí veureu un enllaç ràpid amb un llapisset que diu añadir evento. Vale? Els eventos, que és el nom que hem triat, que hem escollit, serveixen és... Bueno, el que dèiem que era el segon element per analitzar quin grau d'avançament es fa a la competició és aquest. D'eventos en diferenciem de dues tipologies. Una que en diem acciones de comportamiento i una altra que són instal·lacions e infraestructures. Vale? Això és molt important. Vale? Aleshores, és senzill, eh? Són dins del que és, us ho posaré aquí,
si veieu electricitat, veieu que aquí hi ha una bandereta, arribeu a veure la bandereta aquí, vale. Això és que hi he situat un evento, vale? En aquest cas he dit prueba, vale? Però li podria haver dit, ara veureu quina tipologia d'eventos hi ha, però aquí veurem una mica les accions que heu fet i quan les heu fet, i la descripció que vosaltres vulgueu posar. Sí? És molt senzill, la descripció és un text lliure que podeu posar, la data és la que cregueu o la que heu fet, i si són accions de comportamiento, ens podem trobar aquest llistat d'accions. ¿Vale? Hi ha accions de comportament de caire genèric i, en el cas d'haver seleccionat l'opció mobilitat, trobaríem també accions de comportament de mobilitat. No deveu veure res, suposo, però tenim des de, a nivell de mobilitat, llogar un vehicle, vale? Proposar-se reduir l'ús del vehicle als diferents treballadors, o imagineu-vos que poseu en marxa una campanya perquè els treballadors d'una mateixa zona vagin a l'oficina amb un mateix cotxe. Vale? Pues, perdó. Vehículo compartido entre empleados. Imagineu que això pot ser una campanya. De caire general, podríem trobar diferents accions. Que el gestor energètic, és a dir, vosaltres, vale, feu una comunicació sobre online sobre estalvi energètic a l'oficina i a la resta de treballadors. Esteu tan motivats que dieu, ei, per què no fem... Ui, quan diem comunicació online no és un mailboard de... Ayer se quedó la luz encendida, ¿quién se la dejó? Això no és, no busquem motivar la gent amb aquestes coses, no són punitius, ¿vale? Però sí, anem a intentar estalviar això, campanya d'Instagram, campanya del que sigui, ¿vale? Gestor energético, és a dir, vosaltres feu una formació interna per al vostre equip amb totes les grans coses que haureu après a través de participar a la Lliga Pimac, ¿vale? O a través de qualsevol cosa. Fer una formació sobre l'estalvi energètic és un altre element. Bueno, si heu augmentat el nombre de treballadors, si els heu baixat, si heu decidit motivar-vos i dir, i per què no fem un inventari dels consums energètics que tenim a l'oficina? Pues això també és una altra acció. Vale? Si feu una auditoria, si l'acabeu l'auditoria i veieu números, si pengeu el cartell, si pengeu adhesius, si el que feu és anar seguint les publicacions o els consells que anem penjant al web de Lliga Pimac o les bones pràctiques. Cada vegada, us recomanaria, cada vegada que aneu seguint i això, i això és la responsabilitat de cadascú, eh? Vull dir, no hi haurà ningú que posa error, no has leído este mail y has puesto que lo has leído, no, això no funciona així, ¿vale? Però aquí podeu dir, pues mira, he llegit això i he intentat aplicar aquesta mesura a l'oficina, per exemple, a nivell de descripció, ¿vale? Això són coses que es valoraran i són coses que podeu introduir, ¿vale? Una mesura que, i m'agrada una frase que hi ha dins del web aquell, altra, que no és la IESA, que és que l'única cosa que és constant en una empresa és el canvi. Vale? Vull dir, m'agrada molt sentir que també incentivem això, d'innovar, de crear creativitat, de no quedar-nos amb el que hem fet tota la vida, per tant, una mica, si tireu endavant coses a nivell d'eficiència i de responsabilitat, també les podeu anar posant aquí. ¿Vale? Vull dir que una de les coses que s'incentiva també són la innovació. ¿Vale? Els altres, sabíeu que teníem dues tipologies, accions de comportamiento, i l'altre diu instal·lacions e infraestructures. ¿Vale? Instal·lacions e infraestructures tenim des de la fotovoltaica, que ens podem trobar des de, ei, hem instal·lat o hem substituït el sistema fotovoltaic, tenim consum elèctric a nivell fotovoltaic a partir d'aquesta data, o fem generació i consum, sobretot si treballéssim en un altre país seria més possible que aquí, vale? Doncs a nivell d'energia fotovoltaica. Vale? Bé, electricitat, doncs hi ha coses com substituir la nevera,
canviar el proveïdor d'electricitat, bueno, canviar algun aparell, revisió de la instal·lació fotovoltaica, seria adquisició d'un proveïdor d'electricitat, canviar bombetes, instal·lació d'aquests temporitzadors que dèiem, o elements de mesura, etc. D'aigua, doncs el mateix. Si teniu rentaplats, canviar els rentaplats, canviar les rentadores, si és que teniu rentadora a l'oficina, calefacció... Bé, això us ho mireu amb calma, com a tota la vida que acaba prenent importància a la secció de otros, vale? Que és tot aquest calaix de sastre del que no us hagi entrat abans. Vale? Si teniu una acció que creieu que és molt recurrent i que no hem introduït, escriviu-nos, sisplau, no se'ns ha passat pel cap, o us podem dir, mira, és que no t'apareix perquè no tens seleccionada aquesta opció, vale? Perquè això va en funció de les coses que heu dit que teniu i per tant de les que hem presumit que teniu capacitat d'incorporar, vale? Aquí anireu veient els eventos que aneu publicant sobre cada temàtica i anireu trobant els seguiments. Per cada evento que feu, si voleu tornar-lo d'abans, heu d'anar a la pàgina d'inici. Això són coses més de detall que veureu, anireu veient a mesura que aneu introduint i bueno, estem bastant on time. Dubtes, preguntes? La idea una mica de que portéssiu els ordinadors era que us creéssiu ja un compte, també, per si sorgia algun dubte. Clar, heu de saber l'any de l'edifici, no sé si teniu una mínima idea. Si és alquímetre, no... Vull dir que si no el sabeu exacte... Més o menys. El que sí que és important que poseu és, això és molt més fàcil de saber, és l'inici de la vostra activitat en aquesta oficina. Vale? Perquè sí que us demanaran, i aquest cotxe, si poses que teniu un cotxe, quan el vau comprar? I si no ho detalleu, potser vau comprar un cotxe el 2012 i poseu que això és 2015 i no podreu introduir una sèrie de dades, perquè us deixaran a través. Primer la gralla, després... Vale. Nosaltres estem en un edifici, però estem en tres plantes diferents. Ho hauria de posar tot junt, agregat? Teniu tres comptadors o...? Sí, hauríeu de posar els tres comptadors. A cada planta hi participa una organització diferent? Sí, són tres empreses, però del mateix grup. Sí, o sigui que podríem... Sí, hi ha més oficines, però de totes les que hi ha, tres són... Això ja és interessant introduir també si podeu fer una... una competició interna, podríem dir, i així incentiveu que la gent participi. No sé. Sí. Win-win total. Josep? Sí, només, no sé si és rellevant o no per la competició, però el tema de les accions, del punt de partida, de les accions, diguéssim, que ja tens, no? Tampoc no sé si és rellevant, però dius, canviar la nevera, però és que la vaig canviar fa dos anys. Sí. Així, llavors, tot això, el punt de partida aquest... Sí, això és el que dèiem, per també favorir les empreses que ja han fet últimament, doncs si l'any passat us vau canviar la luminària o la nevera o vau renovar les finestres, ho podeu introduir com a evento també. I comptarà per la competició, és fins a dos anys enrere. Sí. Si teniu, bueno, això, molts dubtes, no? El Manu el tenim aquí, ho dic perquè és un moment excepcional. Ja potser seria interessant que... No sé si heu a putinejar una mica l'eina per veure... Aquesta web, ja sé que hi haurà aplicació per mòbil, però aquesta web es pot entrar amb tablet, mòbil... En principi és bastant responsive, no? Sí, és responsive, però no sé si quieres cambiar el tiempo, por ejemplo, tienes un poco de dificultades porque... Però normalment el bàsic ho utilitzen. Vale, depèn de quin moment. Sí. No sé. Jo tinc una pregunta. Perdó, és veritat. Com que nosaltres som una espai de coworking, jo vaig posar que treballadors som 5 o 6, però en realitat no és veritat, perquè fixa't, tenim entre 100 o 150. Vale. Però no som treballadors, però treballen quasi cada dia allà. Llavors no sé fins a quin punt totes les dades que introdueixi o...
o per tenir en compte les accions. No sé, és així com una mica... Perquè vosaltres teniu capacitat de fer difusió amb els altres. Sí, tenim capacitat de fer difusió, però és com si ells tenen la seva oficina allà, però nosaltres gestionem l'espai, no? Clar, vale. Els indicadors perfectes. Sí, sí, jo sé que això, jo vaig apuntar que treballadors amb 5 o 6, clar, quan comenci a ficar les dades no tindrà cap mena de sentit, perquè el consum és molt bèstia, sí. La gent deixa fent renders tota nit, tenir fabricació digital, la meitat de 3D i tal, que això ho xuga un munt també. Ja. Va, ser... Vosaltres sou els gestors de l'espai. Sí. O sigui, bueno, figura que si poseu cartellets i tal, bueno, tindrà impacte en tots, no? Sí, la idea. I jo crec que a més són un número de gent bastant fixa, no? Vull dir que no... Sí. Vull dir que fins i tot podríem... Mirar una altra cosa és com firmem el document, però en lloc de posar 5 treballadors, deliberadament posar-ne 100, si és que tenim un número que la gent va venint més o menys la mateixa gent. Bueno, tenim uns espais fixes, assignats, diguéssim, i després hi ha una part volàtil. Ja. Bueno, jo no sé si heu pensat una mica en el que deia ell abans, perquè també estava pensant en el que havies dit tu abans, que era el tema que té a comptar el número de... persones dia, diguéssim, que es treballen a l'any, no un número de persones, no un número de treballadors, sinó tants cursos, 30 persones que venen 2 hores. Pues 30 persones per 2 hores són 60 hores i tants cursos a l'any, i això equival a tantes hores de tantes hores persones. Jo això ho posaria com a evento, perquè llavors veurà un pic segurament aquell mes o si n'han fet molts, i aquell evento us ajudarà a donar-li una explicació. L'evento, o sigui, es diu aumento de personas, no? No, un element puntual. Sí, i així entendreu per què, no?, teniu aquests pics. A veure, jo estava pensant, la nostra casa, és que és un edifici gigante, sí. Normalment estem 10 persones treballant només en una planta, però, per exemple, la calefacció, l'engegues 5 plantes. L'engegues, vull dir, és així. No tenim una altra opció. Clar, quan venen a fer un curs i venen 100 persones a fer un curs, l'ús d'aquesta calefacció és la mateixa, però l'ús de lavabos, de llum, de tot això, no. Llavors, clar, és una mica més complicat, no?, de poder valorar. Bueno, això, si aneu posant esdeveniments, després al final podrem quantificar també quantes persones més, i entendre també perquè hi ha hagut un augment de fibrilitat. El que és molt interessant és que si us proposeu, si teniu això i us proposeu fer algun tipus d'actuació envers això, que just detecteu aquests moments i feu la lectura del comptador, feu aquestes accions per dir això quan m'ha crescut. Un funcionament normal, sabem analitzar-lo i tot és el... però hem de poder detectar aquests pics i fer activitat o fer un canvi respecte a aquest pic. Vale? Per tant, això dura un any i 3 mesos, és a dir, ho anirem veient, o anireu veient. Hosti, he fet això i no... Tal, on més estem consumint? Doncs mira, és veritat, cada setmana venen 50 persones a tal. Doncs anem a primer mesurar, després proposar i farem algun canvi. Ho he dit més acompany amb el sentit de mesurar els canvis, en el sentit de, o sigui, de, a nivell d'indicador, vale? A nivell de, si vosaltres voleu fer alguna cosa, jo crec que així ho podeu fer. Tenim més dubtes? A veure, jo us proposaria això, qui vulgui que es comenci a registrar i si teniu dubtes nosaltres estem aquí. Si algú té dubtes de les factures, doncs també em podeu preguntar. I si no, doncs a atacar la resta de la i si voleu saludar els companys que estan amb l'streaming, doncs hola i adeu. Molt bé. Gràcies.